si li diguem que hem anat a reunions en la Direcció General d'Aigua, que tenim el compromís de la Direcció General de l'Aigua de fer les obres, una part de les obres del col·lector i de pagar-les, i conforme li ha explicat el senyor alcalde, totes les obres que es fan en tavernes no són necessaris fer-se un conveni amb la Generalitat per a que es facin, com per exemple les obres que s'han fet en la CV50, que han fet una redona en el carrer Divina Aurora i han fet altres actuacions i no fa falta signar un conveni amb la Generalitat. Tot i això, sí que tenim un escrit d'entrada en l'Ajuntament, de data d'eixida de la Generalitat Valenciana el 26 de novembre de 2018 i de data d'entrada en l'Ajuntament de Tavernes de 28 de novembre de 2018, en el qual el cap de la secció d'obres, Pedro Muguruza, i el cap del Servei d'Infraestructures Hidràuliques Urbanes de la Generalitat Valenciana, Jesús Aillón, ens contesten a un requeriment o a una consulta que es van fer per part de l'Ajuntament de Tavernes i vaig a llegir-li-lo per a que quede clar, no només a vostè, sinó a tots els veïns, que sí que n'hi ha un compromís per part de la Generalitat de finançar les obres del col·lector. L'escrit diu així: Asunto: estado de tramitación del proyecto colectores de pluviales e impulsión en las calles Pintor Segrelles, Blasco Ibáñez y Canal en el núcleo urbano norte de la Playa Bella. Separata, impulsión y estación de bombeo. A solicitud del Ayuntamiento de Tavernes de la Valldigna, les damos traslado del estado de tramitación del expediente de contratación de las obras del asunto. O sigui, la Generalitat contracta directament l'obra, no fa falta que passe per l'Ajuntament. Con fecha 3 de abril de 2018, se les comunicó que se había remitido el proyecto al Servicio de Supervisión de Proyectos, Infraestructuras y Gestión Energética de la Consellería de Agricultura, Medio Ambiente, Cambio Climático y Desarrollo Rural para su supervisión y posterior aprobación. En mayo se les dio traslado del informe negativo de dicho servicio con la relación de deficiencias que debían corregir. Presentado el proyecto de nuevo con las rectificaciones solicitadas, se encuentra en fase de aprobación técnica. O sigui, vam enviar el projecte, ens els van esmenar, ens van dir que fèrem unes esmenes, el vam esmenar, el vam tornar a entregar, això estem parlant abril i maig de 2018, i l'escrit acaba. Por todo ello, les reiteramos, o sigui que ja m'ho han dit diverses vegades, que una vez aprobado se procederá a su licitación tan pronto como la disponibilidad presupuestaria lo permita, teniendo la previsión de que sea en el próximo ejercicio presupuestario, de lo que serán oportunamente informados. Això estem parlant un escrit de data del registre d'eixida de la Generalitat Valenciana 26 de novembre de 2018. Per tant, no diga que així estem enganyant, ni l'alcalde enganya els regidors, ni l'alcalde ni els regidors enganyen els veïns. Si a cas vostès enganyen els veïns.